Ja estem de camí a Rabat, hem marxat d'Arcila i aquí almenys la carretera d'Arcila a Rabat és tota autopista i bueno, les àrees de servei estan superbé, amb parc infantil i tot, Pel Marroc, quan vas per la carretera i tens ganes de fer un cafè, només has de parar-te amb les cafeteres portàtils que hi ha. Estan plenes les carreteres d'aquests cotxes amb cafeteres de bar muntades a dintre. I el cafè és bo, Ja estem a Rabat. Quina passada i quines vistes des de l'hotel. Ja heu vingut aquí? Uau! Digues, no vull dormir, digue-li. No vull dormir, doncs ja dormirà, si no vol dormir. Uau! A primera línia de mar, tot és un cementiri de costat a costat. De moment Rabat ens està agradant molt. En comparació a altres ciutats com Fez, que no... Ara ens fiquem una mica per al Zoco de Rabat, que de moment tot això són paradetes de segona mà, Un mercat d'antiguitats. Mira quina plaça també xula. Aquesta està ben cau. Vols anar a fer el te? Una d'aquestes cap allà? Passes o no passes? Xènia, quin sopar, Quan siguis gran podràs menjar això. Ara potito, aquí tens. Apa, tornem cap a l'hotel després d'un bon sopar. Que Rabat és preciós, ens ha sorprès. Supermaco. I a més és tranquil, no hi ha ni Déu per ser la capital. Xènia? Xènia i Rondina.